Bon dia, sóc el Miquel Montero. Dos consells bàsics si no voleu tindre mal de caps amb Linux. Quan us voleu instal·lar una distribució de Linux, quan surti una nova publicació d'una nova versió, el primer dia no la proveu. Espereu 2, 3, 4 dies, que si surten petits errors, en una setmana segurament ja estaran corregits. I m'és igual si és aquesta, que és superbuena, com el consell és per totes. El primer dia, que es mengin els marrons vosaltres per si hi ha possibles errors. Passats 3-4 dies, probablement serà més fiable. Fins i tot jo, que vaig començar el Linux el 2006, vull dir que ja l'any que ve, 20 anys de Linux 0, alguna cosa sé, Jo quan utilitzava Ubuntu, que ara ja no, sempre ho deia, Hòstia, és que les d'Ubuntu també, els 2 o 3 primers dies hi havia petits errors i a la setmana es corregien. O si no, en el cas d'Ubuntu, instal·lar-se una versió LTS, que és Long Time Support, crec, que vol dir suport de llarg termini. Tenien actualitzacions per més temps i ja estaven més corredetes. El voler provar l'últim de l'últim és un risc que no val la pena. Deixeu uns dies quan publiquin alguna cosa, llavors ho baixeu i ho instal·leu. És que és un consell bàsic, però a vegades un no hi cau en compte, d'acord? Vinga, fins la propera.